hacer el primer barret del día. Ai, que matinera. Ara baixe, ara baixe. Ella no s'acaba mai la feina. I jo seguida te quedo sin sentar, passar a la C, com que ja veus. Vaig a descansar. Que el teu amo té més categoria que el meu. Sí, Entonces, vaig a descansar. Bueno, lo de descansar Què és fa? un dir. Mira, t'explique lo de les taronges. no, o sigui, tu no se te paren les mosques, No filla me separen meva. les mosques. Mira quin llibre he trobat per dalt. Per fer conserves i per fer confitures, per fer... Pues en les taronges ja, mira, ja tens les taronges per això, no? Sí, com hem anat allà a l'escola aquella del Navarro d'Aràs, Ah. el que va fer pa majors, Sí. quan ja mos hem ensenyat un poc a llegir, després el llegirem Sí. i farem més I tu receptes. m'ensenyaràs, perquè jo de confitures no sé res. Vamos. Què tens que fer, les taronges? Torcar-les. Torcar Vol que es taronges? torques la pols. Això et sembla massa? La pols, No ja me me diràs, home, Però, però bueno. veges tu el que me mane. És que diu que si estan ben llustroses es vendran Es ven millor. a millor preu. I Hombre, mira, jo trobo que bé, però me sembla massa torcar les taronges. Ara, No, lo que me coneguem vale. a la gent, al personal d'aquest Sí, poble, sí. que el personal de camp, és que els camps com si fueren jardins. Treballadors a tope. Entonces sí que comprèn que tingues que necessitar les taronges. Però Fíjate, que bé. no le dius que les rente que ell. les rente ell. Sí, és que, Rivera, però és que ell no vol vendre-li-les a Rivera, el meu amo no vol vendre-li-les a Per ell. què? Perquè diu que passen de mà en mà, massa per les taronges. Ell vol vendre's directe al destinatari final. Clar, i perquè A l'estranger sobretot. guanyarà més. Claro, Ah, si no guanya més diners, si no... Estem de amo i lo que Lo que diguen. mos diguen. Ja està. Escolta, i després te'n baixaré un cabasset, a veure si Per m'ajudes. netejar jo també, Sí, no? pues que no sé, perquè mira, estic farta ja de la malta que me fas en casa, ja la tinc avorrida. Me n'anava a fer un cafenet i algo més del cafenet, que a lo millor casino. en el cafenet sempre posen un xorret de lo que siga. Al casino, tot ple d'homes. A mi fa vergonya. Ja, però jo ja sé, Això jo no ja té sé el que tu importància. fas. Això no té importància. No, però jo no vull canar. No, pues a Ves més tu, és ves. que lo del cafenet és una excusa. No, si jo ja ho sabia. Excusa, clar que Perquè sí. Jo vaig al casino a enterar-me de tot el que està passa per el poble. Coses que m'ha enterat, saps Què que t'has enterat? estan rodant una pel·lícula? Sí, Clar que sí. d'Agustí Caballero. Sí. Sí, Pues a mí lo que no me agrada es el título, porque digo que son en las orillas del Júcar en castellano. ¿Qué te parece? perquè la pel·lícula se'n va a Madrid. Però bueno. primera sí. Escolta, però no es diu així. Tu vas al casino a enterar-me, però ho sé jo més que tu. Sí? Que no es diu en les orillas del Júcar. ¿Qué te un altre títol? Sí, es diu Voluntad. Ah, bueno, Sí. pues eso no sabía No ho sabia, yo. pues Eso no entera. sabía. Sí. I l'Agustí Caballero, és que té molts gallets, perquè, mira, diu, jo vaig a fer la pel·lícula. Ella ha posat tots els diners, Sí. tots damunt la taula. Ha buscat el director, uno d'Itàlia, Ron Coroni. Ha buscat els actors. Ell també hi és, ell té que ser el protagonista. Ay, i claro, per això ¿qué paga. menos? Pues sí. I com canta bé, pues això. Pues sí que estás enterada de cosas, sí. Yo me pensaba que era yo la gaceta del barrio. Ah, sí, uns tenen fama i altres carden la llana. Sí, sí. Escolta, que a lo de l'Hort de Rivera, que allí van anar, allí sí que van a gravar. Així no. Així mos ho van Pues dir me que sí. diréis que sí que anaven a venir Claro, así, y ya ha van pasado. vindre, Ya ha pasado. van vindre a veure, ai, sí, perquè n'hi ha una escena que la protagonista està malalta i tenen un llit. Sí, vindrem. Però després m'ho van dir que no. Pues alguna historia que M'ha s'ha quedat muntat. que ja tenien molt. Sí. M'ha quedat més despagat que una mona. Pues sí, perquè en la casa con la textura tan preciosa es digna de gore. Pero bueno, I a més que jo haver y además així, que claro, que a perquè veces jo sí. allí me clave, siga con Claro, siga, claro. I tu també, jo dic, la meva Hombre, amiga yo també la ve. primera, pues, en lo artista que soy yo, ves tú, dirás. m'haver apuntat a la primera. Les pago. Saps qui està fent d'artista principal? Qui? Antònia, la dels Llorenç. Ella és molt arromangà, Molt. Ho va Jo- fer bé, Què vols que et diga? Jo la vaig veure molt bé. Molt mudar, molt posar en el paper, com si haver estat fent teatre tota la vida. Veixes tu? És que també m'han dit que la que tenia que fer el paper principal Sí. es va fallar. I van tindre que buscar una de recanvi. Bueno, pues la que han buscat jo crec Ho han que encertat? no desmereix. Perquè M'alegro jo l'he vist actuar i la xica ho fa molt bé. M'alegre molt. Què Continuem. farem? Acaben les taronges o què? Ai, és que no puc estar parat. Pues es que anava a dir-te de convidar-te al Teatre Apolo a veure la pel·lícula de Candú. Quina pel·lícula? Es diu Mare. Jo tinc 2 entrades de la Dos setmana passada.
Que gràcia. I com puc jo anar al cine, tu i jo, en les entrades de la setmana passada? Pues yo te diré. Pavilar. Es que te ho tinc que explicar. La setmana passada... Les entrades són sempre les mateixes, Sí. però quan comença la setmana, canvien de colors. Te m'estàs anant dient un poc. No, és que jo estic al logro de tot. La setmana passada eren blanques Sí. i esta setmana són blaves. Com ho apanyem? I què? Pues jo ara te dono la solució, filla meua. Pues la veurem. Però Baixa una safa en aigua i un paquetet de blavet. Dissolvent el blavet en l'aigua i jo passe les entrades i se més blaves qui se cerca mos està alumbrant. Ave Maria Puríssima, ¿Qué te parece? estàs poc espavilat, Teresa. Estàs poc espavilat. Ta mare ho di artista Sí. i espavilar. I a aquestes persones, per què no les invites a veure la casa del teu amo? Que no està el meu amo i no li puc demanar El permís. teu amo no està en un balneari? Sí. Pues ara, pues que continua Però allí. està molt lluny, jo no puc anar. Com vaig anar allà al balneari, Xica, jo preguntar-li Però que que no. aquestes persones tenen que disfrutar de veure esa casa. Escolta, vostès no diran res a ningú? I si me tira que algú té un poc de feina per mi? També a casa. Sí, gràcies. Jo només ho diré que dos. Eh? Que només ho diré que dos. A dos? Sí, aquí. Els del poble de Forasters. Serà possible? no Pues me a veure di- si vostè no... Això és una broma, veritat. Gràcies. Bueno, pues passen. És que està nerviosa. No me Sí, de pensar que el sí. seu amo s'entere, es posa nervioseta. Ell és bo, però clar que té Però una una cosa casa, dices, clar, pues és que clar, això pues, clar. no està tan clar. Bueno, pues ala, Ida. Vale, pues vinguem. T'espere aquí. Ese és el vestit que portava. El vestit mira que bé. Pues mira, el dia està... Este vestit l'ha això gastat se una porta xiqueta. avui en dia també. 95 anys de vestit.